àlbum que parlés sobre l'aïllament, sobre la incomunicació, provocada una mica per les dinàmiques, per la societat, pel nostre entorn i també per la nostra actitud moltes vegades de malfiar-nos de la gent, no? o de prejutjar. Amb aquest llibre he intentat fer un petit retrat de la societat actual, a partir d'un veïnat ple de protagonistes molt dispars, que de fet són animals, perquè el fet d'explicar una història amb animals fa que aconseguim una distància emocional i això sumat a l'humor que acompanya tots els meus àlbums fa que puguem parlar de qualsevol cosa. Anirem coneixent cada personatge i els motius pels quals no relaciona amb els seus veïns, fins que un esdeveniment fortuït provocarà una reacció en cadena que canviarà la manera de relacionar-se entre ells. La màgia del format àlbum, com sempre, fa que Gràcies tingui tantes lectures com lectors, siguin grans o petits.